Doncs avui trobarem una barreja entre les 3 primeres suites de Bach, que no les tocaré senceres, però faré com diverses danses de cada suite, i això ho barrejaré amb 3 peces significatives del repertori del violoncel, que són el Cisne, de Saint-Saëns, una cançó popular basca que també parla com d'un ocell, i el Cant dels ocells, un petit homenatge a Pau Casals. A mi sempre m'agrada tocar a Andorra, sigui on sigui a aquesta església o a una altra. Llavors sempre és un plaer perquè em sento molt d'aquí i no visc aquí, llavors sempre em fa molta il·lusió. I aquest entorn, clar, aquesta església en particular, ara ho estava provant amb el so i l'acústica és brutal, m'agrada molt, sí.